Doncs sí, els jugadors del Barça tindran unes bones vacances de Nadal. Les comencen avui mateix després de consolidar el liderat amb una clara victòria contra el Celta. Així, Ramon, en un partit sense ensurts per als blaugranes que ben aviat han deixat clar al Celta que no deixarien escapar cap punt del Camp Nou. Dembélé ha obert el camí als 10 minuts amb l'1-0 i Messi ha certificat la carta als Reis amb el 2-0 definitiu. Adeu al 2018 amb bones sensacions i amb el desig ferm d'aixecar en el 2019 la Lliga i la Champions. Hi havia el dubte de si Artur i Coutinho recuperarien la titularitat, però al final tots dos han començat des de la banqueta. En canvi, Arturo Vidal titular al mig camp i Dembélé titular a l'atac. El Barça ha marcat el ritme de la primera part, però ha estat un domini més efectiu que lluït. Efectiu, perquè la primera que han tingut, els de Valverde han marcat. Nova entrega de la connexió Messi-Alba. Rubén rebutja el xut de l'argentí, però el rebot el recull atent Dembélé per fer l'1-0. El Celta s'ha mostrat tou en defensa i tímid en atac, i aquest xut de Maxi des de la frontal de l'àrea gran ha estat la seva acció més perillosa a la primera part. El partit ha entrat en una fase ensopida fins que Messi ha despertat tothom amb el 2-0, i altra vegada fruit de la seva societat amb Alba. El 10 del Barça ha enganyat completament el porter del Celta després de rebre una genial passada del lateral català. Les esperances dels gallecs encara s'han reduït més al començament de la segona part, quan han perdut el seu home gol, Iago Aspas, per lesió. Brais Méndez ha buscat l'empat des de lluny i la rèplica ha anat a càrrec de Suárez, amb Jordi Alba altra vegada com a assistent. Valverde ha fet entrar Artur i Coutinho, però els canvis no han aconseguit augmentar el ritme d'un partit que el Barça tampoc ha vist perillar. Una combinació entre Messi i Semedo ha acabat amb aquest xut del portuguès. El rebot no l'ha aprofitat Messi per ben poc. Precisament Semedo i Ter Stegen han evitat el gol del Celta al minut 76, després d'una pilota pentinada per Maxi. Al final, 2-0 en un partit que ha tingut Iniesta a la Llotja i en què el Barça ha deixat la porteria a 0 per quarta jornada consecutiva. No hemos estado demasiado bien en el segundo tiempo. Tampoco hemos pasado muchos apuros porque nos hemos defendido bien, con orden. Y bueno, hemos ganado, que era nuestro objetivo, pero bueno, el segundo tiempo no se deja un poco como el día del Villarreal, parecido. No hi ha manera que s'aturi la caiguda lliure que va començar a experimentar l'Espanyol fa 6 jornades. Ni tan sols fent un bon partit, com el que ha fet aquesta tarda, l'equip blanquiblau, el Metropolitano, doncs ho aconsegueix. En canvi, l'Atlètic de Madrid, que ha ofert un nivell pobríssim, n'ha tingut prou amb un penal per quedar-se amb els 3 punts. El Wanda no és mai un escenari propici per als excessos, i menys encara si al davant hi ha un equip del Cholo Simeone. Aquí buscava l'Espanyol el cop d'efecte per posar fi a la mala ratxa de 5 derrotes. Ha fet mèrits de sobres. El bon partit dels blanquiblaus, però, no ha tingut premi. Ha intentat la vaselina Granero des de la frontal. I també Borja Iglesias, després d'una cavalcada des de mig camp. Oblak l'ha salvat amb la punta dels dits. L'Espanyol ha topat més d'un cop amb el porter Colchonero. Ho ha fet també Leo Baptistao. I després del refús, l'ha estavellat al pal. També ha hagut d'intervenir en més d'una ocasió Diego López. Griezmann l'ha fet volar amb aquest cacau i després l'ha obligat a estirar-se per enviar-la a córner. Ha estat gràcies a un penal que l'Atlètic ha pogut desnivellar el duel en el minut 56. Melero López l'ha assenyalat després d'aquesta puntada de Granero a Coque. Griezmann ha enganyat Diego López i ha firmat el seu 7è gol de la temporada. A l'àrbitre, en canvi, li ha passat desapercebuda la caiguda de Borja Iglesias de l'altra àrea. Tampoc ha considerat necessari revisar la jugada en el VAR. I les protestes s'han saldat amb una groga per Granero, que es perdrà el primer partit del 2019. Hoy, por ejemplo, esa jugada de Borja pues no se ha ni revisado. Quiero decir que parece muy fácil con los grandes equipos siempre revisar las jugadas y ir con mucho ojo, y para los otros pues parece que no es igual, pero bueno. Yo creo que todas las jugadas tienen que ser revisadas, y más en el área, y sea el último minuto o el minuto número uno. Y cuando hay un agarrón claro, una jugada que puede ser penalizada, pues no sé, yo creo que se tiene que intervenir. Encara falta per disputar la meitat d'aquesta jornada, la 17a, però la part alta de la classificació ja no variarà, com a mínim, fins l'any que ve. El Barça acaba el 2018 com a líder amb 3 punts de diferència respecte a l'Atlètic de Madrid. El Sevilla és tercer pendent del partit que ha de jugar demà a Leganés. El Girona s'ha fet un lloc entre els 10 primers i l'Espanyol podria caure com a màxim a la 15a posició. El Real Madrid no jugarà fins al dia 3 de gener el partit contra el Villarreal, que s'ha ajornat perquè els blancs han disputat i han guanyat
El Mundial de Clubs contra un rival de tercera fila, els blancs no han tingut cap problema per aixecar el trofeu per tercera temporada consecutiva. El rival dels blancs, l'Alain, tenia com a únic mèrit ser l'anfitrió del torneig. Tot i així, en el minut 12, Hussein El Sahad ha estat a punt d'aprofitar una greu errada de Marcelo, però Sergio Ramos ha tret la pilota quan ja entrava. Però poc després, Luka Modric, amb una rematada des de fora de l'àrea, tancava la porta a la sorpresa. El Madrid s'ha quedat amb la pilota i només la gran actuació del porter Khalid Deissa ha impedit que la final quedés sentenciada abans del descans. A la segona meitat, el guió no ha variat. Una triple ocasió del Madrid amb una espectacular rematada de Gareth Bale, que ha sortit per damunt del travesser, era l'avís del que havia de venir. Un servei de cantonada de Toni Kroos està rematat de primeres per Marcos Llorente, que ha establert el 2-0 en el minut 59. El 3-0 ha arribat també a pilota parada. Sergio Ramos, en el 78, sentenciava la final amb una rematada de cap. L'ha celebrat fent callar l'estadi, que no ha deixat de xiular-lo, i abraçant-se a Isco, condemnat a l'ostracisme per Solari. El japonès Shiotani ha marcat el gol de l'honor amb una gran rematada de cap, però faltava encara la carambola de Vinícius, ja en el temps afegit, tot un clàssic del jove brasiler, per establir el definitiu 4-1. En la primera divisió femenina tot continua igual. Victòries del Barça i l'Atlètic de Madrid, que mantenen les blaugranes a un punt de les madrilenyes. L'Espanyol, per la seva banda, ha salvat un punt contra un dels equips més potents del campionat. El Rayo s'ha avançat en el minut 65 amb aquest gol d'Andújar. Però quan l'equip madrileny tenia la victòria al sac, Eli de l'Estal, que acabava d'entrar al camp, ha fet l'empat a un en l'últim minut. En la Premier League, ensopegada del City a Manchester, que li pot costar el títol. L'equip que entrena Pep Guardiola s'ha avançat amb un gol de Gundogan. El Crystal Palace ha remuntat amb 3 gols consecutius. El més bonic, aquest, d'Andros Townsend. El maig s'ha convertit en un taquigol del City, que no ha pogut anar més enllà del 2-3 aconseguit per De Bruyne. El United, per la seva banda, ha iniciat l'era.